I aquest procés dura més de 3 dies, la febre no baixa, o notem que després de donar-li l'analgèsic el seu estat general no millora, continua molt decaigut, és quan hauríem de demanar consulta amb el seu pediatre o la seva infermera de pediatria. A més, si notem que aquest nen té sensació d'ofec, que se li enfonsen molt les costelles a l'hora de respirar, podem pensar que està fent qualsevol tipus de crisi respiratòria. És important que el vigilem i que el portem perquè el visiten el més aviat possible. Després, en nens de menys de 3 mesos amb febre, és important que sempre que vagin a visitar-se, perquè s'han de descartar altres tipus de malalties que no pas la grip, que són més importants. Hem de mirar que el nen no tingui taques a la pell, que no faci taques vermelles o morats sense cops aparents, i que quan apretem la pell aquestes taques no desapareixen.